Bé, ja vam veure l'altre dia que en una oració hi pot haver complements obligatoris i complements opcionals. En l'exemple de l'altre dia, el meu pare escolta les notícies, tenim aquesta oració amb un subjecte, el meu pare, un predicat, escolta les notícies cada matí, un nucli, que és el verb, i dos complements, les notícies i cada matí. Ja vam veure com les notícies és un complement obligatori i cada matí opcional. Si ens hi fixem, si esborrem les notícies, la frase deixa de tenir sentit. El meu pare escolta cada matí. Hi falta alguna cosa, oi? Alguna cosa que sigui escoltada. Les notícies. En canvi, si esborrem cada matí, la frase segueix tenint sentit, no hi ha cap problema. El meu pare escolta les notícies. Seguim. Ara veurem com el tipus de verb determina si els complements són obligatoris o opcionals. Aquells verbs que exigeixen complement poden ser de tres tipus. Poden ser els verbs copulatius. Poden ser transitius. O poden ser de règim. Ara veurem en què consisteix cadascun d'aquests verbs. Comencem pels copulatius. Els copulatius són tres, només. El verb ser, el verb estar i el verb semblar. I demanen un complement que es diu atributiu, complement atributiu. Aquí teniu un exemple. El voltor és un ocell rapinyaire. Tenim un voltor que ens farà de subjecte. És un ocell rapinyaire. Ens farà de predicat. I el nucli d'aquest predicat és el verb, un verb copulatiu. I com tots els verbs copulatius, té un atribut. En aquest cas, l'atribut és un ocell rapinyaire. Si veiem un verb copulatiu, de ben segur que hem de buscar un atribut, que és un complement exigit pel verb. Passem ara als verbs transitius. Els verbs transitius són verbs com ara veure, portar, donar, regalar i molts d'altres. Aquests verbs demanen un complement directe. Aquí en teniu un exemple. L'actriu porta un collaret de perles. Tenim una actriu que ens farà de subjecte, porta un collaret de perles, ens farà de predicat, el nucli del predicat és el verb, porta, i un collaret de perles, en aquest cas, com que és un verb transitiu, serà un complement directe. També un complement obligatori, no el podem treure. Si el traiem, l'actriu porta, no té sentit. Necessitem alguna cosa que sigui portada per l'actriu. Un collaret de perles. Fixeu-vos en aquest asterisc d'aquí. Diu, i de vegades un complement indirecte. Hi ha alguns verbs transitius que, a més del complement directe que sempre exigeixen, també exigeixen un complement indirecte. Però això ja ho veurem. I per acabar tenim els verbs de règim. Verbs com ara parlar de, confiar en, contribuir a, etc. Fixeu-vos en aquesta preposició que sempre porten enganxada als verbs de règim. Aquesta preposició que va molt vinculada al verb. Parlar de, confiar en, contribuir a. Aquests verbs demanen un complement de règim verbal. CRB baixa, li direm. I aquí en teniu un exemple. Elles confien en la seva amistat. Elles ens farà de subjecte, confien en la seva amistat de predicat, el nucli del predicat és el seu verb, el verb confien, veiem que porta vinculada la seva preposició, que introdueix un complement de règim verbal, que també és un complement obligatori. Si l'esborrem, elles confien, aquí falta alguna cosa en la qual confiar. Elles confien en la seva amistat. A més dels verbs que exigeixen complements, els verbs copulatius, els verbs transitius i els verbs de règim, tenim els verbs intransitius, que són aquells que no exigeixen cap complement. Són verbs com ara divertir-se, aplaudir, riure i molts d'altres. Aquests no demanen complements, però atenció, poden portar-ne. Que no en demanin no vol dir que no en puguin portar. Aquí en teniu un exemple. El públic aplaudeix ben fort. El públic seria el subjecte, aplaudeix ben fort el predicat, aplaudeix el nucli del predicat i ben fort un complement. Aquest complement, en aquest cas, sí que és prescindible. El públic aplaudeix, segueix sent perfectament acceptable. I atenció amb aquest asterisc d'aquí.
Alguns verbs intransitius sí que demanen complements, com per exemple, l'Anna telefona a la seva mare. Aquest complement, que és un complement indirecte, sí que és obligatori. I els seguidors s'han fet el verb socis del club. Aquest complement d'aquí, que és un complement predicatiu, sí que és obligatori. Però això d'aquí ja ho veurem. Ara no us en preocupeu. D'acord?